Dit això, vos dic que quan vaig començar la Direcció General davant, el meu plantejament no havia sigut el mateix que després d'estar un any i mig o 2 anys treballant. Per tant, la manera d'actuar nostra, a part de l'estratègia que tinguem de les aliances, és treballar en 2 velocitats, però sobretot en el present. Nosaltres sempre parlem de que en un futur revertir la situació, però jo crec sincerament que s'ha de treballar en que en el present es solventen els problemes, en el dia a dia, és a dir, que no es tanquen escoles, que hi hagi bona connectivitat, que arribi la fibra, que hi hagi bon servei sanitari, que hi hagi un bon servei de transport, i ahir estem treballant. I les aliances han fet, per exemple, jo quan em passaven els datos, l'escola d'Almedíjar l'any passat es va recuperar, i es va recuperar perquè van treballar i hem ajudat a l'associació d'Almedíjar Viu, al seu ajuntament, i com hem col·laborat a través d'un programa que vosaltres heu sentit parlar, que és el Reviu, portant famílies del Reviu a aquesta població. I l'aliança feta entre el municipalisme, entre l'associació d'Almedíjar Viu i la federació, i nosaltres fem possible que una escola que estava tancada fa 6 anys es poguera obrir. O Argelita, enguany, que feia 47 anys que s'havia tancat i se col·le. Com? Portant també famílies a través de la federació en un programa que es diu Reviu i ajudar a que una escola tan fonamental en una població tornarà a obrir-se. El Ball d'Almonacid, que estava